poc em vaig anar a fer una anàlisi de sang. És una cosa que he de fer de manera més o menys regular perquè sempre estic baixa de ferro. Sabies que ens passa a moltes dones en períodes menstruals abundants? Bé, potser no ho sabies. Tranqui, és un problema que només afecta la meitat de la població mundial. Però bé, aquest no és el tema. La qüestió és que cada vegada que em faig anàlisis rebo el document i em costa entendre què és cada cosa. Així que acompanya'm a entendre una analítica de sang. Anem a pams. Les analítiques de sang es fan com un mètode de revisió de la salut o per analitzar per què hi ha alguns símptomes concrets. En una analítica tenim diverses columnes. La primera diu què s'està analitzant. La segona diu els valors obtinguts, que he tapat per privacitat. La tercera diu en quines unitats s'està mesurant. I la quarta diu els valors de referència, que no són un número, sinó un rang de normalitat. Quan algun valor està alterat, s'indica amb unes fletxetes que assenyalen si està per sobre o per sota del normal. Que un valor surti del rang considerat normal no és senyal inequívoc de malaltia. Hi ha moltes possibles causes i segurament no estiguis en fase terminal, al contrari del que t'ha dit Google. I en cas que fos una alteració important, el teu metge o metgessa et trucaria per avisar-te i accelerar les proves. La sang extreta va parar a un laboratori, on l'analitzaran. Cada laboratori pot establir un rang de normalitat diferent, ja que no tots utilitzen els mateixos mètodes per fer les proves. Per tant, per saber si estic o no dins del rang, sempre he de comprovar els valors segons el lloc on ho han analitzat. A més, cada resultat pot estar mesurat en unitats diferents. De la mateixa manera, els resultats d'una anàlisi de sang només tenen sentit si es tenen en compte alguns factors: l'edat, el sexe i el motiu pel qual et fan la prova, la teva salut en general o l'estil de vida, i qualsevol tractament o medicament que et prenguis. Amb una analítica es poden mirar diversos paràmetres. Es pot fer un hemograma complet. Aquesta prova mesura el nivell de diversos components de la sang, com els glòbuls vermells o eritròcits que transporten l'oxigen a tots els teixits del cos. L'hemograma també permet veure els nivells de glòbuls blancs o leucòcits, que formen part del sistema immunitari i s'encarreguen de combatre les infeccions i altres malalties. I també es veuen els nivells de plaquetes, que són fragments cel·lulars i ajuden al procés de coagulació de la sang. L'hemograma normalment s'inclou com a part d'una revisió regular. Un altre tipus de prova és la bioquímica o el panell metabòlic bàsic. Aquesta inclou la mesura de determinades substàncies a la sang, com la glucosa, el calci o el sodi. Les proves d'enzims sanguinis també es poden incloure en una analítica de sang. Els enzims són unes proteïnes que fan que determinades reaccions químiques del cos vagin més ràpid i analitzar-ne els nivells permet detectar, per exemple, algunes malalties musculoesquelètiques o si algun òrgan ha quedat malmès. Què més es pot analitzar? Doncs el colesterol i els triglicèrids. Aprofito per dir que, tot i que el colesterol té molt mala fama, és imprescindible pel nostre cos. També és comú fer proves de coagulació de la sang, que analitza les proteïnes que intervenen en aquest procés. Si el resultat se surt del rang normal, podria indicar risc de sagnat o, pel contrari, risc de formació de coàguls. Les proves que es faran amb la mostra de sang dependran de la història clínica i de les sospites diagnòstiques. En persones amb diabetis es controlarà la glucosa. Si es miren els nivells de l'hormona gonadotropina coriònica humana, sabrem si la persona està embarassada. I si hi ha sospita de càncer de pròstata, es miraran els nivells d'una proteïna específica de la pròstata, la PSA. Ull que les proves de PSA per si soles no són suficients per diagnosticar càncer de pròstata. Hi ha diversos factors que poden alterar el resultat d'una anàlisi de sang. Quins? Per exemple, el que s'ha ingerit abans de la prova o els medicaments que es prenen. Justament fa uns dies pensava que quan ens fem anàlisis de sang
hem d'anar a la prova en dejú. Ai, no tens res millor que pensar? Té sentit, si no, alguns paràmetres com la glucosa podrien sortir alterats. Ara bé, si en una analítica no es mirés cap dels components afectats per la ingesta, tindria sentit anar-hi en dejú? El dejuni serveix per tenir dades que s'han d'analitzar en situació basal, com la glucosa o el colesterol. És cert que per altres coses no és en absolut necessari, com són els estudis d'autoimmunitat. Però n'hi ha d'altres que, tot i que a priori semblen no tenir una relació tan directa, sí que es podrien alterar. És el cas del meu estimat amic ferro. Aquest s'absorbeix molt ràpid a l'intestí i si s'ha menjat fa poc podria sortir elevat i el resultat no reflectiria la realitat. Per tant, en algunes ocasions no seria necessari fer-se l'analítica sense haver ingerit res, però per simplificar-ho es recomana anar-hi sempre en dejú. A més, això dona la seguretat de saber que, si calgués analitzar alguna cosa que al principi no s'havia contemplat i requereix dejuni, es podrà fer. És evident que hi ha situacions com les urgències en què no hi ha dejuni i s'han de fer anàlisis igualment. En casos així, simplement s'haurà de tenir en compte a l'hora d'interpretar els resultats.